Amics i amigues universitàries, en el quart dia de competició dels Campionats de Catalunya Universitaris per equip 2020 es va disputar la primera jornada de futbol sala masculí al pavelló municipal nord de Sabadell. Les 9 universitats participants es van dividir en 3 grups, A, B i C, després de disputar 2 partits cada equip. Destaquem en el grup A el triple empat a una victòria entre la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Barcelona i la Universitat de Lleida, sent el conjunt verd qui es classifica com a primera de grup gràcies al gol average. En el grup E destaquem la golejada de la jornada, Universitat Pompeu Fabra 6, Universitat Rovira i Virgili 0. D'aquesta manera, la Universitat Pompeu Fabra es classifica com a primera de grup. Mentrestant, el grup C, on hi ha hagut un nivell més ajustat i més similar entre els equips, s'ha classificat com a líder la Universitat de Vic. Recordeu que demà debuta un nou esport en els Campionats de Catalunya Universitaris per equips 2020. Es tracta de l'handbol femení a partir de les 9:30 al pavelló Oart Gràcia de Sabadell. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través dels Campionats de Catalunya Universitaris.